I en futbol també hem de parlar de derrota, en aquest cas es va produir dissabte per 2-0 al camp d'Esports de Lleida. Ramon Duran, una derrota d'aquelles que a més repeteix molts símptomes de l'any passat, del 2017. Avui sembla que el Xavi no ha deixat cua per començar l'any, però no t'ha fet cap malauradament broma. hem de parlar de derrota, de la penya, derrota també del Badalona per començar l'any al camp del Lleida Esportiu. Una derrota que de moment no ens ha de preocupar en sentit classificació, perquè tot i que el Badalona és 14è, està encara a 6 punts amb 2 partits de marge, però que... Comença a coure. Sí, perquè ja fa 6 jornades que no guanya el Badalona. Si et sembla, anem a veure imatges d'aquest partit que va competir, com sempre, el Badalona, però on també el protagonisme va ser l'Enfant Francesc, no? Però ja ho dèiem durant la retransmissió, perquè l'àrbitre mereix un capítol a part. El Lleida va gaudir de més oportunitats, el Badalona també va tenir alguna, però veiem les primeres actuacions de Morales que van ser molt bones al llarg del partit, el porter del Badalona, que va demostrar que començava l'any amb 41 anys, però en plena forma una vegada més. Un Morales impressionant, aturant qualsevol pilot. El Badalona en va tenir un parell, sobretot aquesta de Robert, que un defensor treu sota pals, t'haguessis pogut avançar i canvia el partit de decoració. No va ser així, però el Lleida sí que, a través de Jorge Félix, que en va gaudir de 3, a la tercera no va perdonar, abans del descans, fins i tot pilota a l'escaire pràcticament del Lleida. Descans 1-0, i a veure què passava a la segona part, però a la segona part no passava res, perquè l'àrbitre diu que Héctor Camps va deixar anar el peu cap al jugador del Lleida. És directa, aquesta vermella? Sí, vermella directa, i tenia una groga de la primera part. I el Lleida ja en els instants finals del partit va marcar el segon. La veritat és que a la segona part no hi va haver massa història. Al final, derrota per 2-0, derrota justa pels mèrits de l'un i de l'altre, però això sí, falta què hagués passat si el Badalona hagués jugat 11 contra 11, no ho sabrem mai. Hem sortit a apretar massa amunt, hem obert massa el partit, hem volgut anar a guanyar-lo potser molt aviat, potser tocava més aguantar una mica, estar juntets, ens han agafat alguna jugada de centre de lateral amb el rebuig i a partir d'aquí ells tenen jugadors de qualitat, òbviament, a davant tenen un bon equip i penso que no hem estat, ja et dic, no hem estat al nivell d'altre dia, no hem merescut puntuar avui realment, no hem merescut puntuar y el que toca es fer autocrítica y comenzar, intentar reforzar la plantilla, obviamente, eso ya lo hem dit. La parte diferencial ha sido el primer gol, ¿no? Hemos tenido 2 ocasiones antes de su gol, una de Robert y otra de Néstor, para adelantarnos. No hemos tenido el acierto que se necesitaba en esas acciones y bueno, después de la de Néstor me parece que es, o la de Robert, no recuerdo cuál ha sido después, ha llegado enseguida su gol. I els resultats d'aquesta 20a jornada de Lliga al grup 3 de la segona B, amb aquest empat a 1 entre València Mestalla i Deportivo Aragón. Victòria per la mínima del Sabadell al camp de l'Elx. Victòria del Lleida Esportiu sobre el Badalona per 2-0. Empat a 2 entre Ebro i Atlético Saguntino. Victòria còmoda del Villarreal B per 3-0 davant l'Atlètic Balears. Victòria per la mínima a domicili del Penya Deportiva Santa Eulàlia al camp del Formentera. Empat a 0 entre Mallorca i Peralada. Empat a 1 entre Olot i Hèrcules. Victòria per la mínima del Llagostera al camp de l'Alcoià i victòria també per la mínima, en aquest cas del Cornellà, davant de l'Ontinyent. I la classificació queda de la següent manera. Líder el Mallorca amb 44 punts, amb 39 hi ha el Villarreal B, amb 35 el Cornellà, amb 31 Elx i Ontinyent, amb 30 Atlético Saguntino i Hèrcules, amb 28 el Sabadell, amb 27 el Lleida Esportiu, amb 25 Ebro, València Mestalla i Formentera, amb 24 Alcoià i Badalona, amb 22 el Llagostera, amb 18 l'Atlètic Balears i el Peralada, amb 16 l'Olot, amb 15 el Penya Deportiva i amb 13 el Deportivo Aragón. I sobretot, Ramon, aquesta derrota que ens porta és unes males sensacions per començar el 2018. Sí, perquè per una banda està el tema de que esperem reforços. Ho diu Manolo González, el Badalona està esperant reforços, que no han arribat. Han marxat jugadors, cas de Juanjo Ciércoles, que era titular en aquest Badalona, ha marxat a la primera divisió de Suècia, ja ho explicàvem dies enrere. I clar, i sobretot el fet de que l'adversari et generés més del que és habitual. És a dir, estem acostumats a que el Badalona falli moltes ocasions a dalt, però també estem acostumats a que defensi molt bé. I en aquest cas, pel nombre d'ocasions que va disposar el Lleida, és el que va preocupar en aquest partit i el que realment cal fer autocrítica. Continua la sequera a dalt, esperem que es pugui solucionar en aquests propers partits amb algun reforç que pugui contribuir, no fer miracles, però sí a contribuir en aquesta faceta, i veurem si amb tot plegat, amb aquests reforços, el Badalona recordem que només va viatjar amb 17 a Lleida i ja fa setmanes que no omple la convocatòria Manolo González, que són 18 ara mateix, que Moyano continua en procés de recuperació. Per tant, una mica aquest partit deixa totes aquestes incògnites obertes, amb interrogants,
i veurem perquè aquests propers dies a nivell de reforços han de ser decisius. I tot i que hem recalcat que la victòria de Lleida és merescuda o és desmèrit del Badalona, realment va ser un marcador just, podríem dir, però l'arbitratge va ser potser massa protagonista, almenys des de Cantós Capolat va haver-hi moltes queixes de com va ser aquest arbitratge. A mi que em digui una mica com va aplicar el criteri. Jo ho deia durant la retransmissió, cal diferenciar la derrota per una banda, que això sí, doncs va deixar el Badalona amb 10. Aquí veiem la primera tarja groga d'Héctor Camps, també rigorosa, que va suposar més la falta, que després està mal defensada i que li dona la possibilitat al Lleida de fer el gol. Però aquí, per exemple, Maestre se'n va de 2, l'agafen per la samarreta i això no és targeta. Això no és targeta, això només és falta quan tu frenes un contracop que te'n vas de 2 jugadors amb la possibilitat de fer una bona passada, per exemple. I aquí, per protestar Néstor Querol exigint la targeta groga, sí que la veu. Per tant, un criteri molt desigual i va contribuir la Torre Gràcia, amb molta gràcia, al col·legiat aragonès, en aquest cas que el Badalona en aquest cas no es va sentir gens ajudat, tot el contrari. Demanem imparcialitat i jo crec que en aquest sentit el criteri desigual de les targes va ser molt, molt exagerat. I així ho va demostrar, o així es va encaixar després del partit tant el tècnic com la persona implicada, Héctor Camps, que va ser expulsat. Han pitat a la primera part en contra 5 o 6 faltes al bord de l'àrea per centrades, a ells ni una a favor a nosaltres. Penso que, ja et dic, l'arbitratge molt dolent, no ha sigut el fet determinant per perdre, sí potser quedar-te amb 10, però millor pots perdre igual, però sí que penso que l'arbitratge ha sigut molt favorable al Lleida el dia d'avui. Tarjetas sin sentido y se veía que, no sé si tiene algo en contra de nosotros o le hemos hecho algo, porque yo en pocos partidos que he jugado he visto una actuación tan mala en contra de un equipo. I els altres resultats de la jornada hi ha notícia positiva, també en futbol, el Sígol, que guanyava 1-0 al Barça B, en aquest duel de la segona nacional femenina, empat a 1 entre Sant Andreu de la Barca i Unificació de Fià a la segona catalana, i a la tercera catalana, ajornat el Cirera Young Talent, haurem d'esperar què passa amb aquest partit, victòria de la Salut Peragol per 3-2 en el derbi badaloní contra el Pomar, i victòria important aquesta del Lloreda fora de casa 0-3 contra el Poble Sec. I el Sígol, que començava aquest 2018 amb un partit important, potser dels més importants de la temporada, ja dèiem que la primera volta i la segona començaven amb els principals rivals del Sígol, amb aquests enfrontaments, i comença bé, almenys aquesta vegada 1-0 contra el Barça. Molt bé, perquè a més pot presumir que li ha tret 4 de 6 punts possibles en el Barça B, segurament amb l'Espanyol B, per potenciar els dos equips més forts de la categoria. Precisament el Sígol jugarà la segona jornada contra l'Espanyol B, és a dir, que jugarà en aquest cas a la ciutat esportiva de Sant Adrià. Veiem el gol de Marc Torres, que li va donar la victòria a l'equip de Jordi Ferrón. Clar, ja dèiem que els enfrontaments directes entre els rivals que estan lluitant per aquesta zona alta, és a dir, amb Sígol, Collerense, AEM de Lleida, els rivals que opten a aquesta plaça de playoff, i els punts que aquests tres rivals puguin treure contra Barça i Espanyol poden ser determinants en aquesta lluita frenètica que hi ha per ocupar aquest lloc de promoció de descens. Deixant de banda Barça B i Espanyol B, separats a només 2 punts de distància, Collerense en segon lloc, és a dir, segon o tercer lloc, Sígol un punt darrere i AEM de Lleida un punt per darrere. Entremig, Barça i Espanyol, que és líder i Barça. Per tant, continua l'emoció, però molt importants, no dic decisius, però molt importants aquests 3 punts que el Sígol va aconseguir contra el Barça B en aquesta jornada, demostrant que és un equip molt seriós, un equip que pot competir contra qualsevol i, per tant, contra un dels rivals del potencial que es podria trobar perfectament en el playoff d'ascens. I ho veiem a la pantalla, Ramon, també el Lloreda que guanya la 0-3, però anem a escoltar primers protagonistes d'aquest Sígol Barça B. Molt contentes per guanyar i també per acostar-nos en aquesta zona ja de la zona de més damunt. Després de les vacances sempre costa una mica més perquè és una parada bastant llarga, però sempre s'ha de tornar a jugar amb totes les ganes, amb tota la força i intentar estar preparades. Evidentment molt contents. Aconseguir una victòria contra un equip d'aquest nivell per nosaltres és molt important. Bé, contents per l'esforç, contents pel partit. Per mi ha sigut un partit molt disputat, que hem guanyat nosaltres, aprofitat les nostres armes, però que ha sigut per mi un partit molt intens i ja em quedo amb això.
I ens acomiadem aquí, Ramon, pròxim rival, un Elx, que Déu-n'hi-do, no? A la primera volta ens va donar un bon ensurt. Badalona-Elx. A la Copa del Rei va ser diferent, serà el tercer enfrontament d'aquesta temporada entre tots dos equips. Badalona i Elx, diumenge a les 5 de la tarda, a l'estadi municipal. Allà hi serem amb Ràdio Ciutat Importantíssim partit. Amb Ràdio Ciutat de Badalona, com sempre, podreu seguir aquest partit en directe i nosaltres ja diem adeu al Ramon Duran, adeu Ramon, Adeu. i ens retrobem ara mateix amb el poliesportiu.